El Llorenç i la Judit em pregunten un tema especialment important i que, a més estem treballant durant tots aquests dies de manera especialment intensa, que és l'aposta per les energies renovables i per un model energètic completament diferent al que en aquests moments estem construint. En Llorenç fa propostes molt concretes i molt específiques que, a més recullo, perquè no només des del punt de vista de la generació d'ocupació, en aspectes com la reforestació o la promoció precisament d'energies renovables, sinó també des del punt de vista d'entendre un model diferent, radicalment diferent, del que en aquests moments està comportant la despesa energètica i sobretot la generació d'energia. És el mateix que ens demana la Judit. La Judit ens insisteix molt en la concreció pel que fa a quines són aquestes energies renovables que nosaltres volem apostar. Nosaltres hem insistit dos elements importants. El primer, per començar a apostar realment per una nova política energètica cal decidir una cosa prèvia, que és tancar les nuclears. En cap cas l'aposta per les nuclears pot formar part del paquet de l'energia i en cap cas l'aposta per les nuclears pot formar part d'aquesta nova estratègia energètica. Però és que, a més d'això, hem de ser molt conscients que en termes de generació d'ocupació també tenim moltes oportunitats a guanyar. Tenim la possibilitat de construir 5 milions de llocs de treball precisament apostant per la inversió en energies renovables, per inversió en transport sostenible, per inversió en rehabilitació d'edificis per fer-los molt més ecoeficients, per inversió en investigació cap a noves fonts energètiques, i aquí les apostes són molt concretes, la solar, l'eòlica, la biomassa, la geotèrmica, i és necessari que tot això formi part de les prioritats des del punt de vista de l'aposta privada, però també des del punt de vista de l'aposta pública. Per tant, no és incompatible de cap manera apostar per una responsabilitat ambiental i al mateix temps generar llocs d'ocupació, que és el que nosaltres aspirem també a aportar des del Parlament Europeu.